El briefing que li vam entregar era el de fer una butaca i possiblement ampliable després a una cadira per menjador, etc. Però la idea era poder fer una butaca en la que hi hagués un component molt important que era barrejar l'artesania amb la producció industrial, perquè creiem que ell tenia molt a dir amb això, no? Com que moltes vegades no pots competir amb grans fabricants, perquè BD no és un fabricant i no podem competir, llavors com competim? Doncs introduint aquelles coses que altres no poden fer, no? O no es poden permetre de fer per un tema de costos o un tema de varietat d'acabats o... Llavors creiem que era la persona ideal, no? És a dir, jo crec que ella ha tingut que entendre quines eren les possibilitats de l'artesania que teníem o que li podíem oferir. Al principi es va treballar amb cuir, com si treballéssim amb cadires de muntar a cavall, després es va treballar molt amb fusta, amb tapisseries flonges, és a dir, que et donaven un punt de confort més important. I llavors, a poc, entre tots hem anat reconduint el projecte fins que al final hem buscat una cosa que a tothom li semblés el camí adequat, no?